sofà et queda... Una pinta més a terra que la paret. Bon dia. Bon dia, família. Sabeu des d'on m'esteu escoltant? Des d'aquí. I sabeu què vol dir això? That I got my Osmo Pocket. Així és, família. Aquest vídeo en 4K és de la meva Osmo Pocket. Em fa una vergonya parlar pel carrer cada puta setmana igual. Com és, kindergartens, que no vas penjar vídeo la setmana passada? Perquè la setmana passada m'estava morint. A part de que era el meu aniversari, i odio el meu aniversari, em va començar a fer un mal al costat esquerre que jo pensava que era un càncer i que em moria. Ja veieu que jo tendeixo a ser hipocondríaca. Són les 7:47, són les 8 pràcticament. Així que toca esmorzar una mica. Si veieu que estic com mirant en un puesto raro és perquè m'estic mirant a mi mateixa. Semblo visca, però en realitat només sóc egocèntrica. Heu vist, no, la puta boira que hi ha? Bueno, és lleig, Igualada, però creieu que arribaré a mi casa o em perdré pel camí perquè no veuré res? ODM! Quanta boira. Em sembla que em ve de gust esmorzar un entrepà de fuet. Però és que m'he pres un cafè a les 6 del matí a l'estació de Vilafranca i em temo que m'ha sentat fatal perquè ara tinc la llengua com seca. Em fot un asco això. I la gent que pari de mirar malament. Loco, és una càmera, no n'hi ha ni per tant. O sigui, no és ni tan grossa, és una càmera petitona que sembla un Wall-E i una persona parlant pel carrer. Però vamos, que serà que no hem vist tombats parlant pel carrer com perquè ara t'escandalitzi una puta persona parlant-li una càmera. Bueno, anem a veure què esmorzo. Evidentment no cauré en l'error de la setmana passada d'anar a un puto bar que feien entrepans amb totxos, aparentment. Així que estic canviant de bar. Funcionarà? Espero que sí, perquè començar la setmana dels 20 amb un entrepà de fuet amb textura de totxo no és del meu agrado. Avui serà un dia duríssim. Tinc una reunió que em fa por. En plan, tinc estrenyiment dels nervis. Hòstia, hi ha cua, això vol dir que està bo. Me l'està fent expressament. Això vol dir que estarà fantàsticament bo. És que hi ha un senyor i em fa vergonya parlar, saps? Aquí ho tens. Perfecte, merci, bon dia. Bueno, família, molt bon entrepà. No l'he tastat encara, però m'han atès en català i jo ja aplaudeixo el bare mínim perquè com està la situació l'únic que podem fer és aplaudir el bare mínim. Què us sembla aquest spot? Ja veieu que a mi em va funcionar bastant. Un bar que t'embolica l'entrepà en paper de plata. És que això només pot estar molt bo. Això estarà fantàstic, família. Molt de fuet. Està bo, Molt millor que l'altre dia. Perdoneu, sé que és de mala educació parlar amb menjant, però és el meu canal. Puc fer-ho com no la gana. Així és com jo faig servir el llibre albedrío. Jo abans anava a aquest gimnàs. Crec que hi vaig anar molt pocs dies i llavors ja em feia vergonya anar-hi perquè, clar, m'haguessin vist entrar i haguessin pensat aquesta tia ha pagat la quota. Així que els hi vaig enviar un WhatsApp dient-me em vull desapuntar. I em van dir, per desapuntar-te has de venir. Per mi això és maltracte perquè és com fer-te passar el d'esto de la vergüenza, en plan, puta tonta. Així que el que vaig fer va ser entrar al banc i dir no recibir más pagos, o jo que sé què collons, d'aquesta entitat. I si no em van voler desapuntar les bones, em vaig desapuntar jo a les males. Soc super rebelde. Què faríem sense el fuet? Seríem molt més infeliços. Ara no sé dir-te un lloc que no hi hagi fuet, però si penses en un lloc que no hi hagi fuet, a que no són tan feliços com nosaltres. Pues és per fuet, no per res més. La meva maleta pesa com aproximadament 30 quilos i no és broma. I estic molt cansadeta. Estic anant a imprimir el meu planning dels Estats Units que he fet amb Canva, perquè sóc una Canva girl. Bueno, sóc una girl, en realitat això és de white girl. Faré que me l'enquadernin i tot, Quedarà tan mono, tinc uns nervis de veure'l. Creieu que m'hauria de tallar els cabells per aquí abans d'anar a Nova York? És que era un dels meus plànings d'aquesta tarda, però crec que estaré plorant per la reunió. Bueno, va, entro, quina vergonya. Després de 20 minuts haver-me fet millor amiga de la noia que m'estava atenent, tinc la meva llibreta, també et diré, tant de bo no tenir-la perquè m'ha costat 25 euros. 25 euros, ara sóc pobra. No sé què he fet aquest puto matí, que ja d'aquí una hora he de marxar i no m'he ni dutxat. He arribat a les 8 a casa i són les 10:30 i no sé què he fet. Anar a imprimir, però ja està, no he fet res més. Malgastant tot el matí, família, en comptes d'estudiar, que és el que hauria d'haver fet. Agafaré el bus a les 12, així em dóna temps de dutxar-me. Ara, coses que he de fer aquest matí, dutxar-me. És que realment, no he de fer res més, només rentar-me. Tenir un mínim d'higiene personal, ja, és que no demano més. De moment no tinc prou intimitat com per despullar-me i estar parant a la dutxa. Ja arribarem a aquest moment de confiança. Jo no tinc tanta confiança encara, vale? No em pressioneu. Com veieu, estic anant cap al bus, ja m'he dutxat, això és l'únic que he fet en 4 hores que he estat a casa aquest matí, això i factures, res més. Però el cas és això, que ara vaig cap al bus. Quant de temps fa que no te veia, pensava en com devies estar. Si m'has enyorat aquests vespres, fent-se vida a una altra ciutat.
Vale, Pau Leiva, aviam, explica. que no, en Pau Leiva i la Berta Roca. Ah, tu també? És que no m'ho ha dit! Ah, per això és de l'Urbanat, fet, ets tan llesta. El Pau Leiva i la Berta Roca me fan un regal d'aniversari i m'estic molt il·lusionada. Això és fantàstic per Nova York, perquè a més l'havia de comprar i pensava no la vull anar a comprar. Ai. Te la volíem comprar de l'Snoopy però costava 80 euros i hem No us ho dit... mereixeu. En sèrio? És fantàstic, m'anirà molt bé per Nova York. I a veure això si t'agrada, colorit, perquè la gala mai va colorida. Ets tan dura conmigo. Mira, drinking to not think in particular. És fantàstic, això és millor. Que se desnude, que se desnude. Mira, són los mejores, mis niños. És bastant xulo. Això estem gravant una promo del Loft. I què he de dir en aquesta promo? Tu et penses que vindrà la Minya Mal i al final és l'Alberto Gadel. Hòstia, vaya flop. És flop. Aquesta és la gràcia, vale? 3, 2, 1... Família, tinc la il·lusió màxima perquè és l'hora de la peixarradeta. Perdona? És aquesta la vaet. Te sorprèn molt aquest Perdona? Ah, vale, de retrasada. Correcte. Vale. Perdona? Està funcionant? Molt millor. Molt bé. Bueno, creu que ara la reunió. Sí, parlem de la reunió, família, això ja és privat, ho sentim. Família, he d'anar dimecres de festa, sí o no? Ens ho mereixem. Demà, però jo demà vaig a la listening party de la Muixca. Dimecres no puc tornar a sortir de festa, no em dutxaré en 3 dies. Jo ara me'n vaig a la meva puta casa. Jo crec que hauries aquí, perquè tu passaràs molt. Tu sí, tu també hi vas? Clar, jo 100% hi aniré. Pues si estàs tu, m'ho passaré millor, m'entens? Escuchen todos. ¿Sabe quién es su favorita o no? Bueno, família, me'n vaig a mi casa, ens veiem a mi casa, vale? Aquesta és la sudadera, família, què us sembla? M'agrada bastant, he de dir, però, que jo tenia por del color rosa, perquè com que tinc la cara molt vermella, em feia por que semblés el Patricio. Però no, m'agrada molt, color molt ben triat, realment la Pau i la Berta són fantàstics. I ara és d'hora encara perquè no són ni les 9 i vull sopar aviat perquè demà es ve un dia duríssim. Duríssim bàsicament perquè quan acabi el Love tenim la listening party de la Muixca, vull dir que és dur en el bon sentit, perquè tinc unes ganes d'escoltar l'àlbum de la Muixca, que per cert surt divendres, el dia que es publica això. I de postres mireu què tinc, una mica de pastís de llimona del meu aniversari. Llavors això, vull anar a dormir aviat. Intentaré dormir sense pantalles a veure si descanso bé perquè tinc la sensació que estic a punt de posar-me malalta i no vull. Bueno, va, vaig a sopar. Dia destrossat perquè he perdut el meu antifàs i tinc aquest vell que m'empreta el cap com un puto dimoni perquè jo tinc el cap gegant i ara estic super trista. Encara no són les 10:30, per tant avui puc dormir moltes hores i això és el que em consola. Ens veiem demà, família. Ja us trobo a faltar. Somiaré amb vosaltres. Seria una mica cringe, no? Perquè qui sou? I don't know. Vale, és broma, no somiaré amb vosaltres, vale? Bona nit. Bon dia, família. Tinc el pressentiment que avui em ve la regla i adivina qui no porta ni compreses, ni tàmpacs, ni res. Però bueno, bon dia, Serà un dia fantàstic igualment. I sabeu per què serà un dia fantàstic? Perquè porto la sudadera nova i, a més, veieu això? Efectivament, em combinen amb les crocs. Avui és dimarts 25 de febrer i això vol dir que d'aquí 1, 2, 3, 4 dies em vaig als Estats Units. Nervis. Sabeu en què penso moltíssim? En el tipus de iaia que seré, però no en plan si seré bona iaia que fa macarrons. Vull saber com em vestiré. Em vestiré amb suadera com em vesteixo ara? Perquè jo crec que si ara veus una iaia amb suadera penses que divertida. Però potser quan jo tingui 80 anys serà en plan, està loca del coño. I zurra la gent amb el bolso. Sabeu com els dibuixos animats? Doncs vull saber quin tipus de iaia en concret seré. Si estaré loca, si no, com em vestiré. Em canviarà el meu estil i de sobte em vestiré com es vesteixen totes les iaies? O em vestiré com em vesteixo ara amb 20 anys? No crec, no? Maduraré? No, és que m'interessa molt. Bueno, família, estava gravant un vídeo i a l'obrir la porta de l'entrada de Catalunya Ràdio, mireu què m'ha passat. És que ni ho podeu veure, però aquí dintre hi ha el meu anell de plata. I a redacció he trobat un penjador. Hòstia, tia, no passarà gens. Ai, tot ple de pitis, fantàstic. Us ensenyo amb el mòbil. Allà està el meu anell. I ell no s'ho mereix, amb tots els pitis dels fumadors. Un filferro, tia, és la solució. La perxa al penjador ha sigut la nostra primera opció. Ja no és fàcil. És la setmana de Carnaval, És Hitler, això, Hitler amb croma. És veritat, que estètic. Aquí està, amb tots els pitis. Llàstima que aquest contingut l'estiguis fent sense en Pau. Sí, és veritat. És veritat. Estic molt trista. És veritat. Família! No, truca en Pau i li dius... M'ha caigut l'anell, què puc fer? I després li dius, quan arribis tens una missió, m'has de portar una solució i a veure què feu. Hòstia, molt bé, Marc Andreu, com es nota que et dediques a això, Estic trucant en Pau. Pau! A quina hora arribes? Estic venint ja. Tinc un problema. Digue'm. M'ha caigut l'anell per una claveguera. És broma. No,
i necessito que em portis una solució. Quan arribis necessito una solució. Però quina claveguera? Què dius? És impossible. Que no, bueno, te'l puc ensenyar, si vols que te l'ensenyi. A veure, sí, sisplau. Joder, macho, que nen. Com t'ha caigut exactament? Bueno, he obert la porta, ha fet palanca amb l'anell i he dit, ui, està rodolant. I l'he vist rodolar i l'he vist caure amb tots els pitis. És el del teu gos? No, però és un anell de plata que m'ha costat com 80 euros i el necessito recuperar. Jo t'ho solucionaré. Perfecte. Thank you so much for this content. Ja vinc i t'ho soluciono. Perfecte, Pauleva, fins ara. Adéu, adéu, adéu. Bueno, doncs res, ens esperem al Monella que arribi en puto Pauleva amb la seva solució màgica, adéu. En Pau ha trobat el Monell i ara el Marc Andreu què li ha dit? Que ho ha de fer en vídeo, perquè si no, quin sentit té aquest vlog? De veritat, ho hem gravat tot. Ara està tornant a tirar-ho. Ara, com no el pugui treure, em suïcidaré i me'l pagaràs, Marc Andreu. Vale, explico el que ha succeït. Jo m'he acostat aquí, vale, amb un pal random que he agafat, m'he ajupit i, bàsicament, això amb molta calma, agafes pal, metes palo, perquè és més profund del que pensava, y le metes el tucu-tucu-tucu-tu, ¿vale? ¿Ves cómo le estoy metiendo el tucu-tu? Le meto, vale, i després d'estar, no, fora conyes, 15 minuts aquí fora, ha sortit l'Alberto Gadel, m'ha mirat, s'ha posat així i ha fet així. És que jo ho he intentat i he pensat, mare de Déu, està forjat. Ho ha aixecat i jo he posat la meva mà sucia i efectivament aquí tenim l'anell. Moltes gràcies, Pauleva. Gran tutorial, El nòvio de la Berta m'ha escrit, li voldrà fer una sorpresa a Berta Roca. La Berta m'ha dit que avui arriba molt just a la feina. Berta Roca, el teu nòvio t'està a punt de fer una sorpresa. Berta Roca, aquest és el ram que t'ha portat el teu nòvio. Aquesta era la surprise. Que bonito, tio. Hello, Berta Rocks. Oh, Emma. Oh my gosh, this is a really nice... Qui m'ha deixat la piruleta allà? El teu nòvio. Em posaré a plorar literal. Com que? I les flors? Com? Que sí, me les ha vingut a portar perquè te les deixi aquí. Em pensava que era del teu cumple. No! Que mones, no? És lenta reaccionant, això sí. Però és que ja sí, Sí. em posaré a plorar quan has vist la piruleta. Sí, literalment. Em pensava que era com un detall d'en Marc Andreu o alguna cosa i dic que mono, posaré a plorar. Espectadors de la gala Castelltort, em noteu el cabell diferent? No. Doncs avui només m'he dutxat el serrell. Doncs no es nota, molt bé. Ah, no se'n veu brut? No. Molt bona tarda, són les 5. Benvinguts i benvingudes al piset compartit de Catalunya. Això és el Loft, som el Cat i jo sóc la Berta Aroca. I avui, al Loft, amb Gala Castelltort. I Gala, tu de què parles avui? Jo avui parlaré de l'oci en català. Ai, mira, llàstima que no porto els cascos, però si no, ja estic escoltant la cançó que m'esteu posant. Què està passant a l'estudi 2 de Catalunya Ràdio? Ai, que monos, m'estan portant un pastís perquè el diumenge va ser el meu aniversari. Aviam, he de bufar tantes espelmes. Primer digues alguna cosa. Us estimo molt a tots i sou fantàstics i hi ha moltes espelmes i jo sóc asmàtica. Però bufaré i li escopiré en Pau a la cara. És veritat, rebràs tu, Pau? Bufo de costat, Vale. Bueno, família, com veieu ja sóc al carrer, estic anant a buscar l'Alberto Gadel perquè s'ha acabat el programa i anem a la listening party de la Muixca, que em fa uns nervis. Per mi tot això són exclusives mundials i segurament quan estigueu veient aquest vlog en realitat ja haurà sortit tot l'àlbum i per tant hi ha 0 exclusives mundials. L'únic que us diré és que l'última vegada que vam anar a la listening party de la Muixca, és a dir, quan va presentar Sexe Sexy, a la mixtape, hi havia la Batllal. Per tant, segurament avui hi hagi la Batllal i l'Alberto i jo ens cagarem a sobre, com l'última vegada. Hola, noies. No sé si va amb el micro o no. No sé si ha fet vlog aquí. Bueno, hem fet una reunió. Reunió d'amigos, reunió d'amigues. I ara anem a la premiere... Ah, no, a lo de la Muixca, el listening party. No sé si us ha explicat tampoc. No. Quin de Galers? Els galins. Els Galers. Us escolto des del lavabo i una altra cosa. Quasi em quedo tancada, ho he passat fatal. Va amb aquest micro? Sí, però l'has engegat. Com els dius als teus fans? No, No, què? ara està connectat. Com els hi dius als teus fans? No, No, què? que jo aquesta merda l'H no. Adeu. Quan vaig començar a fer música sempre pensava que la gent del meu costat em recolzaria, però mai vaig pensar que podria estar en 20 anys vivint d'això, que és un privilegi, i seguint amb els de sempre, que per mi sempre ha sigut el més important. Bueno, en veritat, tothom que està aquí és gent molt propera, m'agrada que això sigui algo pels que estan de prop en el projecte, i res, que aquest àlbum és com
per mi, de lo més pur que he fet fins ara, perquè m'ha acompanyat a l'etapa més boja i més centrada a la vegada de la meva vida, com d'intentar lluitar contra la locura de tenir vida. Tu vols creure'm però no hi haurà manera. No hi haurà manera de que fer-ho més simple. No hi ha manera de que aguanti aquest vincle. Si no hi haurà manera doncs jo m'esforço el triple. I si hi ha manera, mare mia, quin cicle. Una peça ja no encaixa, l'aire d'un perfum estrany. Com que m'has dit que m'estimes, jo ja no t'estimo tant, Si la nena m'estima m'enredo. Hola, mis nenos. Estem en un basar perquè demà al Loft hem d'anar disfressats de cantants catalans i jo no sabia si anar de Mushker o anar de Pep de Figaflaues i finalment vaig a Pep de Figaflaues perquè tinc aquí uns bigotis fantàstics. I l'Alberto Gadel Bada... Julieta! Bueno, això, estem a la búsqueda, ja us ensenyaré aviam com em fa la disfressa aquesta demencial. Bueno, família, estic a la ràdio abans d'anar a Igualada, esmorzant una mica de fruita i una mica de cafè. I mentrestant, com que demà m'he de disfressar de Pep de Figaflaues, estic fent uns calçots i a casa miraré com collons gestiono l'outfit. I a tot això, com que avui es fa una festa que es diu La Crema, la fa la DJ Trapella. La DJ Trapella i en DJ Surda la fan. I no sé a quina hora acabarem. He agafat un hotel al costat de la ràdio per demà poder-me llevar a última hora, fins que em facin fora. Creieu que fa pinta de calçot o de tita torta? És una merda. Bueno, ja ho veurem com queda. Bueno, my girls, estic anant a Igualada, però és que no sé si arribo al bus. I si no arribo al bus, no és broma que m'he d'esperar 2 hores i mitja fins al següent, cosa que evidentment no vull fer perquè arribaria a Igualada a les 3 i no és el meu planning. I llavors ara estic manifestant arribar al bus, així que manifesteu amb mi. Ja heu vist que finalment he arribat al bus i estic a Igualada. M'he estat tota l'hora del bus, a part de que quasi ens estrellem, però bueno, això tampoc no és que sigui cap cosa estranya anant a hispano-igualadina. He estat tota l'hora del bus mirant vídeos d'en Pau Covarsí marcant gola i, bueno, pell de gallina, Per mi només que li agradi Coques Grasses ja fa que salvarà Catalunya, us ho prometo. Ell farà Coques Grasses, no ho deixin, en plan... Jo, en comptes de resar la moreta, començaré a resar puto Pau Covarsí. Escolteu aquest soroll del dimoni? És la secadora. Perquè com que demà m'he de disfressar de Pep de Figaflaues necessito uns texans. I m'he jugat la vida d'aquests texans fotent-los a la rentadora, que no sé si acabarà de ser el que necessito, perquè potser de sobte són tall 3 anys. Però jo confio en que no. I de pas he posat un xandall, aquest, que m'encanta, d'Adidas, que me'l vaig comprar a Londres. Estan oficialment secs després de 2 hores a la secadora. Finally! Ai, família! Bueno, estic a punt d'explotar a casa meva. I ara el que faré és vestir-me i ja anar cap a Barcelona a fer el check-in de l'hotel, que encara no m'han confirmat la reserva, però bueno, jo l'he pagat, o sigui que... Hello, my girls. Ai, clar, vosaltres m'escolteu per aquí, jo ja anava a la meva puta bola. Hello, my girls, how are you? Hi ha més gent al carrer de la que em pensava i em fa vergonya gravar, o sigui que jo només us dic que vaig cap a Barcelona. Ens veiem a Catalunya Ràdio. Bueno, família, què en penseu del meu outfit de Carnestoltes demà? Creieu que sóc en Pep de Figaflaues? Si em veiéssiu al Canet Rock em demanaríeu una foto i em diríeu Pep, Pep, ensenya'm una teta! I jo aniria així. Figaflaua, uau, uau. Uau, estic molt fea, mai he estat tan fea com ara. Mireu com ho he deixat tot. Creieu que la gent del Love s'ho mereix, aquest desastre? Família, us vaig a posar la millor cançó de la història! Ojo, Ojo, família, que peta! Hem caigut i ens hem alçat, mai em faltat les ganes d'aixecar-se. Què està passant? Avui és el cumple del Barraqueta i l'estan trucant en directe al Loft. Sí. Molt bé. És col·laborador, vostè? Sí. A quin programa? Què? Ah, és veritat. Però que és retrasat amb l'Arnau. Sí, ho sembla, ara. No, ara sí que et mataré, desgraciat. Però... Ara és que tens un problema amb mi, bro. Bueno, família. Ens veiem quan acabi el Loft, vale? Jo sé que no us he explicat absolutament res en tota la tarda, però és que estic enfadada amb vosaltres. Vale? Soc una tòxica, ho sento! Ho soc, vale? Guilty, soc una tòxica! Però no us penso parlar fins que no feu like.
Feu like, va. Així podem seguir parlant. He hagut de demanar a la DJ Trapella quina és la cançó d'Oques que posarà perquè m'han dit que no tota l'estona és català. Creieu, Quin de Callengers, que en Marc Andreu i jo anirem junts no. Això que no. En Pau vol anar a dormir a casa de Marc Andreu, que és el nostre cap. No, jo vull anar a dormir amb tu. Això jo no vull. Bueno, família, mal de panxa. Sabeu on estic? A l'hotel. Voleu que es faci room tour? S'entra per aquí i et trobes això, una tele gegant, bueno, prou espai, hi ha molt espai. El que és més important és que hi ha un llit gegant on jo faré estrella de mar, els dos braços aquí, les dues cames aquí, ocuparé el màxim possible per aprofitar tantíssim d'espai que tinc al llit per mi sola. I llavors hi ha el lavabo, que no només pots fer 4 backflips perquè és descomunal, sinó que a sobre la dutxa també és prou ampla. I ja està, en realitat això és tot. Però mira, jo ara em poso aquí i ja podem fer patada xerrada. Família, com esteu? Us està agradant el vídeo? Espero que sí, perquè realment setmanes amb més coses que aquesta no en tinc gaires. O sigui que si no us agrada això ja no sé què us agradarà. Se'n veu que vaig amb la bragueta descordada, que em fa vergonya. Voleu que faci un preguntes i respostes? En realitat us he de confessar una cosa que és que no sé si gravaré gaire, perquè la càmera no me la penso portar de festa, seria la pitjor opció de totes, perquè és molt delicada, i també perquè fa molta mandra. Així que tot el que gravi a partir d'ara es gravarà amb el mòbil i jo d'aquí ja potser no gravo res, potser de sobte ens trobem demà al matí. En fi, família, fins després. El que sé segur és que us ho explicaré tot i que m'ho passaré molt bé. Estem a punt de fer un sorteig i jo, com que sóc la noia més afortunada del món, estic segura que guanyaré. Va, Berta, nervis. Premio! Miniatura de Martini Fiero. Oh! Premio miniatura. A la vera, jo... La suerte te dio la espalda. El cóctel está de tu lado. Me'n recordo quan vaig començar a cantar. I portava una merda, com importa un cap allà. Fuma amb berna i es desfà, deixa el noi anar a replar. I quan la clica surt al carrer busca paper com si no demà. Tot el dia escoltant merda puta i ho entenia tot. No sé si l'ascensor està pujant, baixant... Bueno, com esteu, família? Ja estic arribant a l'hotel. He arribat, però no explico res. Me'n vaig a dormir, bona nit. Bon dia. No tinc paraules per explicar-vos lo magullada que arribo a estar. Em fa mal absolutament totes les parts del meu cos. Hi ha músculs que no sabia que tenia, que estic descobrint que tinc, però sabeu què toca ara, no? Vestir-se i anar a fer l'esmorzar d'hotel, que això és el que ens donarà energies per afrontar aquest dia, perquè estic de debò. Bueno, a part d'una mica fònica, que això pot ser problemàtic tenint en compte que treballo a la ràdio. Noies, ahir m'ho vaig passar fantàsticament. Molt bé, o sigui, feia molt temps que no sortia de festa i crec que va ser molt bon lloc on sortir. I s'hi haurà d'anar, es fa cada mes, a la sala Polo. Oi, de veritat. De veritat estic fatal, en plan estic magullada. O sigui, em trobo malament de debò. No ho puc creure, com es nota que sóc completament anciana, tio. M'han sentat els 20, bueno, pitjor any de la meva vida. Estic tan adormida que no sé ni on collons estic anant. He baixat a la planta 0, ara estic anant a la 9. No sé on estic anant. Necessito de veritat fotre un suc de taronja ja o moriré. Bon dia. Li agafo la càmera a la gala. How are you? Jo la veritat estic molt millor. Em pensava que m'afectaria molt més la ressaca, però sorprenentment estic perfecta, també és que no vaig veure res. Esmorzant el meu ou, us vaig ensenyar com es menja l'ou perfecte, vale? Primer, ha d'estar en aquest estat. Més cru és escarosíssim. Llavors això, perfecte. I fred. Em fa la boca aigua. Perfecte. Ja hem de partir una bona base i la tenim. La següent bona base és que la sal com la pebre siguin bones. També ho tenim, perquè és gordito això. Llavors agafem i la primera mossegada és sense res. I deixa així. Tires sal, tires pebre i la següent mossegada ja és molt gran. A veure que es vegi el rovell. Hi, crec i espero no haver-me deixat res. Vaig a fer el check-out de l'hotel i passaré pel Zara, perquè com que estic a Francesc Macià, passaré pel Zara a veure si trobo algunes sabates o alguna cosa que jo vegi i digui com m'ho mereixo. Sembla un puto vampir.
Tinc la sensació que em deixo alguna cosa, però sé que no em deixo res perquè ho he mirat 3 cops. Creieu que sóc en Pep de Figaflaues? Realment m'hi assemblo molt poc, però és que l'altra opció era anar de musca i semblar a la Quinta Galins a cada dia. M'han demanat si volia factura i he decidit que això és feina i que per tant em mereixo desgravar-me l'IVA de l'hotel, que seran 20 euros, però bueno. Si vas sumant 20 euros, et surten molts diners al final. Evidentment he caigut, i he caigut al Sephora, que és el meu lloc preferit del món. Ara us ensenyo, vaig a la ràdio i us ensenyo què m'he comprat. Unboxing de la meva compra al Sephora. La primera cosa que m'he comprat, perquè jo he entrat a la botiga i he pensat, tinc els llavis tan secs, miqueta de lip balm de Drunk Elephant, il·lusionada. No sé ni com és mi perfecta. I després, el que fa il·lusió de veritat és mi puta broma de Sol de Janeiro, que l'he vist per TikTok. Ja sabeu que avui és el Loft Estoltes i mireu en Pau. Pau avui es disfressa de boineta. Mi todo. Aquesta és la inspo. Are you ready? Ja. Ho sents com si fossin teus? Sí. Ai, sí, ella és perfecta. Sí, sóc ella ara. Tu t'has vist, eh? A veure, espera. Sóc ella ara mateix. Amor, fes-me un regal. Hòstia, sóc extremadament lletja. Uau, boineta. Però això no és estrany? Què vols, que et talli el serrell? Sí, no, méteme un cortito. T'agrada anar a la pelo? Sí, no, això em funciona molt a mi, a veure. Policia de la moda. Vostè no em pot arrestar. Vaig portar la teta aguanta, la teta aguanta, la teta aguanta. La Marina està morena. Es pentina, es fa una trena. Es pentina, es fa una trena. Lo rompe, ho trenca. Hòstia, et queda molt malament. Sort que no tens cabells, de veritat, t'ho dic. Però és que perquè ho està fent malament la Gala, tio. I per què l'estàs fent cani? Que tu t'agradin canis no vol dir que el Josep Montero sigui cani. A ver, m'ha ensenyat esa foto. Bueno, és que és calvo, no, perdona, és calvo, no cani. Hòstia puta. Ho hem empitjorat per moments, oi? Creieu que faig a Pep de Figaflaues? Espera que em deixo els calçots. No és fàcil, família? Em reconeixeu amb el meu noloquín? Me semblen en Pep de Figaflaues o sembla un yonqui que està a punt d'atracar un banc? Ai, mis perfectes. Ja us trobava a faltar. Per fi s'ha acabat el programa d'avui. Només tinc ganes d'anar a casa i dormir. Així, de dormideta. M'acabo de recordar que estic amb lentilles i me'ls he de treure. El cas és que he arribat a casa i m'he dormit i ara m'he tornat a despertar i he sopat i ara tornaré a dormir. I ja sabeu que he dormit molt poquet. Per tant, està completament justificat, no creieu? Ai, em vaig a treure les lentilles, que és la pitjor part. Iu! Ai, família, demà em prepararé la maleta i demà són tots els preparatius per anar a Nova York. Tinc molts nervis. Bueno, que no vaig a Nova York, primer vaig a Boston, però això us ho explicaré al vlog del viatge. Teniu ganes de veure'l? Jo sí, espero ser prou constant, com perquè pugui tenir algun fil conductor. Segur que sí. He preparat molts continguts per vosaltres, que ho sapigueu. He preparat coses que us vull explicar... Bueno, estic boja. I ara ja sabeu la rutina com és. Ja em coneixeu, ja teniu més confiança. Ara toca antifàs i a dormir, família. I ens veiem demà al matí, vale? Un petó. Bon dia, família. Com podeu veure, m'acabo de llevar. Avui és divendres. Estic molt malament. No sé per què, em fa mal tot, bueno, nervis. I avui és dia de preparar les maletes perquè demà me voy als United States of America. Oh, vale. Primer vull esmorzar perquè tinc una gana. Estic mirant un vídeo del que no surti mentre esmorzo la meva torrada d'aguacate. Bueno, bon profit, família, si esteu esmorzant, sopant, berenant, dinant. Notícia d'última hora. No sé com, o sigui, de veritat no sé com ho he fet, que he decidit posar en mode automàtic al meu cervell, trucar a la perruqueria i demanar hora per d'aquí una hora. I ara d'aquí una hora em vaig a tallar els cabells i no sé què m'he de fer. Bueno, me'n vaig a la perruqueria. Estic nerviosa. Aquest és l'antes. Tinc una sensació com quedarà fatal. Perquè no us passa que quan demaneu hora a la perruqueria de sobte us mireu al mirall i dieu per què he demanat hora si tinc els millors cabells del món? Doncs ara estic... Bueno, ara mateix no, però fa 15 minuts jo estava així. Hola, família. I love it. Ara a casa us ensenyo millor. Mireu, my girls. Do you like it? I do like it, perquè així serà molt més còmode. És que odio els cabells llargs, això per començar. Jo sempre que he tingut els cabells mínimament llargs
m'he fet canvis de look radicals. Jo mai he sigut la loca que es posa a plorar perquè li han tallat 4 dits en comptes de les puntes. A mi si em tallen un pam, millor. Bueno, família. Després d'aquest petit canvi de look, me'n vaig a fer la maleta, despedeixo, acomiado aquí al vlog i ens veiem, en realitat, jo demà. Jo demà us veig a vosaltres em veureu la setmana que ve. Però jo us veig demà, que començaré el vlog als United States of America. Please wish me a good trip. Comenteu, feu like, subscriviu-vos, digueu que sóc fantàstica, perfecta, que em vagi molt bé als Estats Units, que no s'estrelli l'avió. Desitgeu-me totes les coses bones del món i jo me'n vaig, vale? Ens veiem aviat. Adeu!